més votat. Bueno, doncs jo avui així es tinc que dir que falten exactament ni un dia més ni un dia menys 18 dies perquè per primera vegada en la història el Partit Popular traga majoria absoluta i que tinga una flamant i grandíssima alcaldessa que, sense cap de dubte, va ser Pilar. I va ser-ho, primera, perquè és una aposta decidida i clara perquè turisme vagi a més. Però falten també, ni més ni menys, que 18 dies per a que també Javier Marchuet, que va de número 7 i no sé per on està, que sàpiga que va ser concejal i que Encarnación Olmos també a lo millor ho sap, que va ser jugat de número 8. Però mireu, apunteu-se positiu. I també falten 18 dies perquè una vegada més, i ja per quarta vegada consecutiva, però sobretot el president Camps traga els millors resultats de tota la història de la comunitat valenciana que ningú partit polític ha tret augmentant els escanyos que tenim en les Corts Valencianes. Però mireu, són eleccions locals i són eleccions autonòmiques, però hi ha una cosa molt important que també l'ha anomenat Rafa Soler, i és que també el dia 22 de maig s'ajuguem moltes coses més. Jo ho vaig a dir en termes futbolístics. El dia 22 de maig també tenim que treure-li targeta roja al que és el pitjor president de tota la democràcia espanyola, que és el senyor Zapatero, el president del govern que més ha discriminat a la comunitat valenciana.